Hola, estic aquí per agrair-vos que hagueu participat a l'Upgree que vam fer fa pocs dies, amb motiu del 8 de març, per parlar, per recollir les vostres aportacions sobre la igualtat dona-home en l'àmbit laboral. Agrair-vos, com us he dit abans, la vostra participació i donar-li l'enhorabona al Roger, al Cesc i a la Marta per les aportacions que han fet, que han estat les més valorades per tota la resta de persones usuàries que hi heu participat. I sí, és veritat, teniu molta raó, ens queda molt per fer i ens queda molt per avançar. Nosaltres volem una societat justa i igualitària, i això no ho aconseguirem mai sense la igualtat real i efectiva entre dones i homes, entre homes i dones. I és veritat que en drets som iguals, però no a l'hora d'exercir aquests drets. Tenim una igualtat real en drets, però no una igualtat efectiva. Per tant, hem de fer molt camí, l'hem de fer plegats i junts, les dones liderant-ho, els homes acompanyant-nos i al nostre costat, perquè el canvi és possible. I si no ho fem plegats, aquesta societat continuarà sent injusta, perquè existeixen aquestes desigualtats, existeixen aquestes discriminacions. És un fet real que existeix l'escletxa salarial i laboral, és un fet real que el sostre de vidre continua existint, és un fet real que la pobresa té cara de dona, és un fet real que la violència masclista continua i no para, i així us podria anar posant exemples. Per tant, tenim molta feina a fer, us demano que la fem plegats i plegades, i vinga, endavant, que ho aconseguirem.